Hola, gràcies a tots per venir, els que ens esteu veient des de casa. I també vull agrair a la Patricia Caicedo i Catalunya el fet d'haver-me convidat, i també a la Santa Mònica, a la Conxita Soler, doncs el fet de poder estar aquí. Jo no tinc cap empresa ni res d'això, senzillament el que ha succeït és que he penjat a la xarxa una sèrie de fotografies, la Patricia va contactar amb mi i em va dir m'agraden molt, per què no les presentes aquí? Aleshores, el que havia pensat era una mica parlar de mi, de la meva trajectòria. Doncs, a veure, fa un parell d'anys vaig fer una exposició al Palau Robert, que es deia Barcelona Multivers. Sempre m'ha agradat la fotografia. En aquell moment vaig pensar de presentar-ho, va tenir bona acollida. Després, aquí podeu veure algunes reproduccions, va sortir a diferents llocs i l'objectiu d'aquesta mostra, per exemple, va ser reproduir alguns icones de la ciutat, llocs que tothom identificava, amb un univers paral·lel. Això estava basat en unes teories d'un senyor que es diu Max Tegmark, que és un físic quàntic, i aquest home parlava que era possible trobar una Barcelona amb un altre univers. No parlava exactament d'això, deia que qualsevol possibilitat que nosaltres poguéssim arribar a pensar es podia produir, i amb una d'aquestes opcions jo vaig pensar, doncs home, em puc imaginar una altra Barcelona, i el que vaig fer va ser enganxar fotografies de llocs emblemàtics a la ciutat. Aquí teniu una mica una mostra, podeu anar passant, algunes les coneixereu, d'altres són una mica icones, en aquest cas són icones de la ciutat de Barcelona. Podríem anar mirant més. De fet, això és una mica per tenir un referent visual. Això ja va passar fa un parell d'anys. Aleshores, m'ho vaig passar per saber i va tenir bona acollida. I més endavant, quan estiguem... Doncs el que vaig fer va ser, per exemple, vaig escriure un llibre de poesies que es deia Glasgow 15, va ser també una qüestió una mica atzarosa, i sempre he anat fent coses. En un moment determinat em vaig plantejar de fer dues coses ben diferenciades. Per una banda, una sèrie d'entrevistes que he anomenat Close-Up, on faig entrevistes a personatges de la cultura, i vaig parlant amb ells de diferents coses, i aquí veieu una mica els mitjans van recollir el que havia fet. I després, si passem, aquest és el llibre de poesia. Aquí, per un moment, aquí va passar un fet una mica insòlit, potser l'explicaré, és una mica bèstia, però em va passar i per tant l'explico. Vaig patir un accident domèstic, em vaig obrir el front, vaig veure el meu crani reflectit al mirall. I clar, vaig pensar, en lloc d'espantar-me molt, que estava una mica, no? Doncs vaig dir, ostres, quina sort que has tingut, perquè ets dels pocs que han vist el seu crani en vida. Per tant, aquest fet una mica estremidor em va servir per dir, bestial, no? És una passada. I vaig pensar, agafem la part positiva de les coses, no? Sempre hem d'anar una mica mirant endavant. Doncs, en aquest cas vaig fer un petit homenatge a escriptors que m'agradaven. Vaig trobar un editor de Madrid, el Fernando Sáenz, que em va dir, doncs encantat, doncs vinga, ho publiquem. I bé, ho va publicar, no sé si algú se l'ha llegit, però si voleu passar una estona divertida o una mica curiosa, ho podeu passar. I ara aquí, si podeu passar una altra... Aquí és una mica la secció d'entrevistes que estic fent a personatges de la cultura. Són crítics d'art, galeristes, agents literaris, etc. Gent que d'alguna forma contacto, estic una estona amb ells, parlem, els hi puc fer fotografies i m'expliquen una mica els seus projectes diaris. Alguns són molt... Realment són personatges molt identificables, i és una feina que m'encanta, m'ho passo força bé. Aquí podem anar passant, veus, galeristes, pintors... Passem.
medievalistes, escriptors, filòsofs, crítics d'arts, presentadors de televisió, etc. Això és un projecte que està en marxa, que vaig fent. Actualment demà tinc, per exemple, una altra entrevista, la setmana que ve en tinc diverses a l'agenda programades, i aquí finalment estaríem una mica a la part dels tributs, que seria una mica la memòria visual. Podem anar passant. Veieu, el que faig és agafar alguns referents visuals i els anomeno quan és una cosa molt clara, com per exemple aquest tribut a David, el pintor Jacques Louis David, o aquest d'aquí de les Menines. Tothom identifica les Menines, però jo el que he fet aquí és desplaçar l'icona que nosaltres tenim mediàticament assumit i posar-lo en un altre paràmetre. En aquest cas, veieu, aquí és Otro Prado, Otras Meninas. I ja està. Tot això ho penjo a la xarxa. Aquest d'aquí és un tribut a Miquel Barceló, un gran pintor, un gran artista. Aquí podeu veure aquest del Paul Klee. De vegades les imatges, com en aquesta part d'aquí dalt, que era un reflexe d'un estany, hi havia un mosaic molt bonic, doncs no la vaig tocar. Senzillament és tal qual. Però en el cas, per exemple, del Guernica aquí, del Picasso, aquí sí que vaig haver de posar el quadre dins del braç, en aquest cas era un selfie, em vaig fer un selfie, no podia agafar un model, i vaig pensar que dic, home, quina potència, no, Picasso? Doncs a veure, fem força, fem bola. I m'ho vaig passar força bé. Ara passem. Aquest d'aquí és un pintor, un artista que es diu Damien Hirst, que va fer diferents obres. Aquesta d'aquí, per exemple, es diu Shark. Va dissecar un tauró, el va exposar a la Tate, penso, i el que vaig fer va ser una visió més propera i veieu, en aquesta diapositiva petita d'aquí es veu el tauró de la seva obra real. Podem anar passant. Aquí el Damien Hirst també va fer, ara fa poc, relativament poc, el 2012, un Mickey Mouse amb uns gomets que va pintar amb un quadre. I jo vaig trobar aquesta màquina de fer xiclets i vaig dir, home, si aquest és el Mickey Mouse, doncs el puc fer un joc de patrons, no? I m'ho vaig passar molt bé. Tot això és una diversió pròpia que jo penjo a la xarxa, ho penjo a Twitter, ho comparteixo a LinkedIn, al Facebook, etc. Aquí en Tàpies va fer, per exemple, un quadre, una escultura que era un escriptori amb una mica de palla, jo el vaig fer a l'inrevés, vaig posar l'escriptori dins del paller aquest. No ho aniré comentant, ho podem passar una mica, després en tot cas ja en podem parlar, perquè si no quedaré molt esgotat. Vaig cap aquí? Sí, cap aquí, cap aquí. Vinga. Vine. I ara m'agradaria també parlar. Hem parlat de la memòria de la paraula. La memòria teva és la memòria visual. Sí, la memòria visual és una cosa força curiosa. Jo com a fotògraf ho tinc bastant estudiat. El que realment fem, pel general, nosaltres, per exemple, tenim una memòria immediata que ens dura uns 20 segons. A partir d'aquest moment l'oblidem tot. Per exemple, la fem servir quan anem caminant pel carrer, quan veiem algun objecte, quan circulem. Tot el que va passant al nostre costat, el senyor del drap o del mocador, etc., això ho borrem. Després tenim una memòria a més llarg termini, que aquesta l'anem omplint com si diguéssim, de certs patrons, de certes icones, de la cultura, de l'educació que hem rebut, de l'aprenentatge que hem arribat a assolir al llarg del temps, però que també es pot veure refrescada o manipulada o interferida per altres elements externs. Llavors, una part dels tributs és, per exemple, fer aquest efecte de petit canvi amb alguns referents que nosaltres tenim incorporats a la memòria col·lectiva. Si jo poso les Menines en una paret, per exemple, i dic Otro Prado, llavors el teu cap està fent comparances i està agafant el patró, com si diguéssim, oficial, i l'està ara comparant aquest que és una mica subversiu, que és una mica que se'n va una mica de la norma. Podríem passar a altres que jo us comentaria una mica aquí per damunt. Aquí no hi ha cap canvi, podem passar, a veure si trobem alguns. Veieu, per exemple, aquella fotografia en 3D de les ulleres, jo vaig pensar en el Martin Scorsese. Per què? Perquè això em recordava aquest senyor. Aquí al Woody Allen, l'altre dia em vaig trobar amb uns jueus que estaven pel barri i vaig dir, home, doncs poso el Woody Allen, que és un home fantàstic, i li tapo la cara als altres, perquè no vull que s'identifiquin, si no tens bronques.
Aquí va ser, doncs, senzillament un joc d'elements. Ho podem passar? Això és molt divertit. Va ser un dia que anava passejant pel carrer, em vaig trobar aquests senyors passejadors de gossos i el que vaig pensar era posar el Sherlock Holmes aquí al terra, el Conan Doyle, perdó, el personatge del Conan Doyle, i llavors vaig veure que això era la casa de Baskerville, el llibre aquest. Però no t'escapis, Sí? vine cap aquí, jo no sé per què ell vol, no, jo sí sé per què, perquè ell vol ensenyar les seves fotografies que parlen més que 1000 paraules. Sí, ho podem anar mirant, sí. Però també una cosa interessant és com tu projectes el teu món interior en l'exterior. Com projectes els teus icons introjectats a l'exterior. El que succeeix és com una mena de caixa oberta i jo moltes vegades vaig pel carrer, veig objectes, coses o formes que m'atrauen i en comptes d'utilitzar els paràmetres usuals de dir, doncs, espero una fotografia clàssica o veig la posta o el que sigui, si hi ha alguna cosa que m'atrau, doncs faig la foto. També hi ha un element d'un diàleg, jo percebeixo. De vegades hi ha algunes imatges que és a l'inrevés, per exemple, vaig fer alguna, no sé si ha passat, vaig fer alguna fotografia, per exemple, d'un artista alemany que es diu Josep Beuys, que hi havia una fotografia on tenia ell a coll una llebre, aquest animal, i deia «Cómo contar la història a una liebre muerta». És una obra d'art molt potent. I jo vaig dir, jo no em posaré en aquest paràmetre, però seria molt divertit, vaig estudiar una mica les fotos, fer-me un selfie i agafar un nino de peluig, que era un Mickey Mouse en aquest cas, el vaig posar aquí i dir com explicar-li històries del Mickey Mouse. Perquè aquests paràmetres, en aquest cas, era fer un homenatge als Josep Beuys, o hi ha d'altres que, una mica per la meva formació de Belles Arts, perquè m'agrada molt la història de l'art, de la pintura, de la fotografia, sempre hi ha icones que tens al cap i que veus. L'altre dia va ser molt divertit, anava pel carrer, vaig veure un cotxe que s'havia abonyegat, i era el cotxe de blanc, la pintura de sota de color vermell, i casualment, que ho vaig trobar fantàstic, es veien com una forma, com uns llavis de dona. Doncs vaig pensar en Marilyn Monroe. Però mira com jo voldria entendre una miqueta el teu cervell, de com és que tu trobes la inspiració al carrer, amb les coses, com és un dia teu normal, quan tu estàs caminant per al carrer i tu tens la teva càmera amb tu. T'explicaré. Sí, sempre porto la càmera al damunt. Això va començar un dia de forma una mica casual, volia anar a fer micsonar, com si diguéssim. Vaig arribar a un lloc i vaig veure un mosaic molt bonic i l'urinari al mig. I vaig dir, ostres, però aquesta gent no està per tonteries. I vaig dir, això és bestial. Vaig fer la foto d'aquest urinari i ràpidament vaig pensar en el Marcel Duchamp, amb La Fontaine, que havia signat com R. Mut el 1917. Dic, ja està, li faig un homenatge al Marcel Duchamp. Però el que tu estàs dient és que tu també tens molts referents personals per la teva formació, per la teva experiència vital, però tu estàs projectant també no solament la memòria personal, però la memòria col·lectiva, perquè són els ícones... Sí, els ícones ens persegueixen a tots. Jo crec que tothom, si jo, per exemple, ara digués dues paraules, tindria una imatge. Si digués Kennedy Dallas, pensaríem en l'atemptat, d'acord? Si poses sempre la paraula, acompanya a la imatge i la imatge està constituïda per paraules. I això activa determinades zones del nostre cervell i som així. Per exemple, a vegades inclús més, sempre funcionem d'aquesta forma. Una imatge molt potent ens arriba a nosaltres i tendim a simplificar-la, que a mi això és una cosa que m'agrada molt. O sigui, el nostre cervell el que fa és simplificar. Per exemple, els canelons que feia la nostra àvia. Nosaltres tenim la imatge mental. Per què? Perquè els vam olorar, els vam veure de petits i sabem quins són. I només ens agraden aquells. Una mica també actuem així a nivell d'icones. Per exemple, l'autoretrat de Leonardo da Vinci. Doncs el tenim molt clar. Jo vaig fer una prova aquí, no sé si ha sortit, que es veia l'autoretrat de Leonardo entre unes herbes mig enfonsat. Doncs igualment l'identifiquem. O, per exemple, hi ha el Sant Sopar de Leonardo i al primer terme hi ha uns llibres
que estan tapant l'escena del Sant Sopar. I a qui vols parlar-la? Perquè ja entenem els icones, però qual és el teu objectiu? Què vols fer amb aquestes imatges? Qui és el teu públic, si és que hi ha algú, o què és el que necessites dir amb això? No, en principi, a veure... Els teus sentiments estic intentant, més que les imatges. Els meus sentiments és comunicar coses que a mi m'agraden, principalment pel fet visual i també per mostrar una mica els icones mentals que pots arribar a tenir al públic. I on és l'arrel d'aquesta necessitat de comunicar? Home, perquè imagino que sóc un pintor, sóc un artista, faig coses, un fotògraf, m'entens? I llavors portes una mica aquest fet de comunicació el portes dins. I també volia afegir que el fet de les xarxes socials, això obre moltes portes i ens fa ser immediats, i això és fantàstic, perquè jo estic molt content si vaig pel carrer, faig una foto, la manipulo i dic, ostres, he trobat això que volia fer i ara ho he posat, llavors tens seguidors, pots interactuar i després això potser al cap d'un temps pot agafar forma de llibre, pot agafar forma d'exposició, no ho saps, mai es sap res, no? Però en principi part d'un punt molt interessant que és passar-s'ho bé. El segon punt és comunicar que t'ho estàs passant bé als altres i per tant estan entenent una mica el que et veuen, el que fas, i després fer això perquè també et trobes viu, no? Perquè dius, a veure, si puc fer-ho ho faig, quan no pugui no ho faré. I com és que has decidit també, perquè tens un blog on fas també entrevistes, The Tributes to People I Like. Sí, això... I l'altre és... Sí, es diu Close Up. Close Up. Sí, el meu blog és lluisbusser.wordpress.com. Llavors, al començament veureu que hi ha la part d'entrevistes i aquestes entrevistes ho faig a diferents personatges de la cultura. M'aproximo, els demano, per exemple, que em deixin un objecte personal, que portin un objecte per la fotografia de les mans, o els faig uns retrats i ells escullen el retrat que més els agrada i després els pregunto sobre els seus projectes, la seva trajectòria professional, què és el que estan fent, i és molt agradable perquè jo cada dia o cada vegada que ho faig és com si anés a classes gratis. Vull dir, m'ho passo fantàstic, aprenc de mestres i m'expliquen coses que moltes vegades m'agrada moltíssim i després ho comparteixo amb els possibles seguidors i és com una cadena. En aquest cas seria una cultura, gent que a vegades no conec però que puc arribar a conèixer i és un efecte multiplicador. I també m'agrada, també m'ho estic passant molt bé. Llavors porto la part dels tributs per una banda com a cosa personal més multitudinària i que comparteixo amb tothom i després la part de les entrevistes que és més de caire cultural però ja obert a gent que treballa dins de la cultura. I ara, gràcies. I ara li donem la paraula a la gent que està aquí a la sala o a la gent que està connectada. Esperem, hi ha alguna pregunta a la sala? Hi ha algú? Estan molt tímids. Jo crec que la gent al ciberespai està més activa que la gent que està a l'espai. Mira, que interessant, el contrast de l'espai, el ciberespai i l'interespai en el que tots estem envoltats ara. Quina va ser la primera foto que vas fer i com se va ocorrir? Sí, la primera fotografia de la sèrie de tributs va ser precisament la de l'urinari aquest dedicat al Marcel Duchamp. Vaig veure clar que havia de fer tributs a gent coneguda. Per exemple, hi ha molta gent que a mi m'agrada i que de vegades me'ls vaig trobant. El que succeeix és que no els busco. Excepcionalment puc fer-ho, no? Després és molt agradable perquè, per exemple, l'altre dia li vaig enviar un als de la ONU i va ser molt divertit perquè em vaig tallar el cabell, no sé què, i vaig aprofitar tota aquesta història per fer unes fotos i els hi vaig enviar i em van contestar, no? I vaig dir, és fantàstic, no? Així he aconseguit que molts museus, moltes institucions em contestin, hi ha un feedback molt potent i jo m'ho passo fantàstic.
Hi ha una cosa interessant del teu, la Barcelona Multivers. Sí. L'aigua està molt present en aquest imaginari. Sí. Per què? És una pregunta ja personal. Sí, no, això va succeir de petit. Jo tenia un somni una mica repetitiu, que ho havia somiat durant alguns anys, i era molt petit, hauria de tenir 7 o 8 anys, i aleshores pensava, a vegades em llevava al vespre amb el somni, i em llevava del llit, i sortia a la Xira, a la terrassa petita, i veia una part de Barcelona i em pensava que s'estava emplenant d'aigua. Llavors, clar, patia una mica, deia, ostres, la Rambla, la ciutat està pujant al nivell del mar. I ho vaig deixar córrer, i aquest somni ja no el vaig tornar a repetir. Però anys després, com si hagués una mena de fil conductor, doncs se'm va ocórrer això, agafar elements de diferents parts de la ciutat, la Sagrada Família, el Torre Agbar, el Parc Güell, etc., i posar-los en llocs de posició enganxats amb altres parts de la ciutat, que en aquest cas podrien ser canals, platges, etc., on hi havia la presència de l'aigua. I va ser després de fer l'exposició, mentre ho estava fent, que vaig recordar aquest somni que havia tingut de petit i vaig dir, mira, potser aquest somni m'estava dient que havia de fer aquesta exposició. Interessant. Sí, el món... I quina exposició estàs somniant ara per al futur? M'estic somiant fer la dels tributs, però no sé on, no? A veure si algú m'escolta. Pot ser, hi ha molta gent escoltant, estem al museu també. Sí. Has de pensar. I quins són els pròxims tributs o quins pensaries que podrien ser? De fet, no tinc la resposta. El que m'agrada d'això és que és molt espontani i excepcionalment, no sé què diguis, per exemple, hi havia un que el volia fer, que era el Jacques Cocteau, l'oceanògraf, i clar, pensava, no posar sota l'aigua, a veure, això és molt complicat, fer una foto submarina, jo no soc d'aquesta història, i vaig dir, doncs, passejant vaig veure un aquari amb uns marisc per allà que estava mig lligat, i li vaig fer la foto i vaig dir, ja està, li poso el calipso aquí petitó i he quedat en pau amb el copstó. Una mica el que faig és com gent que més o menys tinc present, doncs, si trobo l'oportunitat, doncs, li faig aquest homenatge. També m'he oblidat, no sé si ho he dit perquè he parlat tan ràpid, que nosaltres estem acostumats, els tributs de l'edat mitja, a pagar sempre tributs. A pagar, des de l'edat mitja el senyor tenia, a vegades es quedava amb la filla, etc. El senyor noble, vull dir. I després, amb els temps més moderns, l'Estat ens fa tributar de forma fiscal, etc. Aquests tributs que jo faig són generosos en el sentit que ningú ha de pagar, tothom ha de gaudir. Molt bé, està molt bé saber això. I ara, moltes gràcies per tot l'imaginari i el món increïble que has compartit amb nosaltres. Te donem les gràcies i convidem al pròxim convidat. Gràcies, Lluís.